Què és una mascleta per a una persona, per exemple, com tu? Una mascleta sempre, sempre. Jo, des que conec el món de la pirotecnia, una mascleta sempre té que ser de menys a més. La mascleta se divideix per seccions. La primera secció, bueno, la pot dividir en 5, 10, les seccions que ell vulgui. Tot depèn també del disseny del pirotècnic. Tot depèn del disseny del pirotècnic. N'hi ha qui fa el disseny clàssic, n'hi ha qui fa el disseny més modern i fica digital, n'hi ha qui fa efectes després del terremoto, o n'hi ha qui el terremoto pues, tremola el piso i pareix que vaig acabar el món. La mascleta pràcticament és ruïdo. I quan més soroll, millora. La gent disfruta més. Sí, i quan més propet, millor. Claro, tot depèn del dissenyador del pirotècnic. Claro. Ells són els que la dissenyen, poden ser bé, poden ser malament, perquè poden ocorrir moltes coses. Jorge, algunes mesures especials en guany, en any que encara tenim pues esta alerta pandèmia? N'hi haurà unes mesures Covid que en guany, abans de cada mascleta, per megafonia se diran les mesures Covid. N'hi ha que utilitzar tots la mascareta. I a part d'això no n'hi ha res més. No? La gent pues, que ho disfrute i que complisca les mesures que se diguen. A veure, la gent, jo sé que la gent estarà... Jo ho he vist en València, tots allí en un muntó. Però tots estaven... Jo l'he vist dos vegades en València i la gent ha complit les mesures de seguretat, la mascareta ficada i s'acabó. És que no passa res. A veure, la mascareta pot durar com a mínim 5 minuts i com a màxim... Jo crec que més de 7 minuts no durarà. També hi haurà zona VIP, però no n'hi haurà degustació de beguda. Claro.